Hola, bon dia. Ja coneixes la nostra oferta formativa? A Palma Activa fem cursos adreçats a creació d'empreses, per desenvolupar les teves competències, però també pots cercar cursos segons la seva modalitat. Tenim cursos presencials i també tenim cursos en línia. Quan accedeixes a la nostra web i t'interessa un curs, allà tens tota la informació. És important fixar-se perquè hi ha diferents tipus de cursos en línia. N'hi ha que tenen videoconferències obligatòries que nosaltres li deim en directe o en streaming i tenen un horari que és d'obligatòria presència virtual. Per poder fer aquests cursos, pensa que sempre has de tenir les eines necessàries. I després tenim una altra modalitat de cursos en línia que són en diferit. T'enviem un enllaç per diferents sessions que queden gravades a través de Google Meets o de Zoom i després tu pots accedir a un curs i tot el contingut en l'horari que millor te vagi. És important que ho revisis abans de fer la teva preinscripció i si tens qualsevol dubte sempre te pots adreçar a les nostres instal·lacions o al nostre telèfon de contacte per WhatsApp o per e-mail.